Sant Joan és un poble pagès que sempre celebra les festes del seu patró dos mesos després, a l'agost i no al juny. Se celebra així perquè primer s'havia de segar. En tenir les feines del camp llestes ja es podia fer festa. Avui és Sant Joan degollat i, com mana la tradició, a primera hora els dimonis i caparrots han sortit de l'Ajuntament per encalçar els infants. Els veïns i els xeremiers els han acompanyat per tot el poble. És una tradició que hem viscut ja de molt petits i encara que siguin grans sentim encara aquest cuquet a l'hora de sortir els dimonis. No, m'assusten un poc perquè peguen, te poden ferir si estàs de vora un gran. M'agrada molt perquè vull dir, és molt participatiu, que tot el poble participa d'aquestes festes. Els dimonis pertanyen a la ciència cultural i és alma de les festes perquè tothom surt. Més tard és hora de canviar les espardenyes per la roba de mudar i anar a l'ofici. Enguany la presidenta del Parlament, Margalida Duran, i el diputat del grup MES, Vial Barceló, hi han assistit com a convidats. És una acte tan solemne que, a més, hi ha un ball que es diu el Ball de l'Oferta, del grup Aires de Pagesia i de Xeremier de Sant Joan. És un ball molt especial per nosaltres. Avui encara, però, queda festa. D'hora baixa es farà l'homenatge a la gent gran i al vespre tothom està convidat al Corretapa. Diumenge acabaran aquestes festes d'estiu de Sant Joan.